Els nens i les nenes de cinquè aquest any han treballat sobre el mar i els oceans. Van presentar el seu projecte de tot el que havien treballat i avui us volen presentar un teatre, però abans us volen dir algunes coses. El grup de Plató va investigar molt, però el que més va motivar el grup va ser una excursió que van veure molts plàctons i ens van donar molta informació. I els grups dels corals vermells hem explicat que estaven en perill i estan amenaçats pels microplàstics i els plàctics. El grup de Plàstic 01 va explicar tot el que passa de los plàstics i els anys que es tarden en desfer-se. El grup de les orilles van treballar quan contaminen les orilles, quan se'ns triguen a degradar-se i més. Gràcies. Oh.
una empresa que va a sacar todo el mundo del mar. Las corrientes marinas se han transformado en grandes huracanes. Cada animal, el grupo de la tempesta, va a salir a su vez, pero que sea el segundo. Tenemos 30 habitantes marines y una sin contaminación, podemos ir a una vez. Tenemos 34 metros y hilos de plástico y recién. Tenemos que creer, a crecer y expandirnos. Tenemos derecho a brindar más a sobrevivir a contaminación acústica de la nuestra comunicación y navegación. Tenemos el derecho a un mar sin saciarse de peces abandonados y otros residuos que amenazan para nuestra supervivencia. Tenemos el derecho a un mar marino sin refundir, pedir la nuestra alimentación y habitar. Tenemos derecho a la belleza de la natura y lluvias hasta contaminación. Tenemos derecho a la vida y a existir. Nois i noies, nens i nenes, famílies que ens acompanyen. Aquest és un teatre que l'han fet amb la Mariana. Ha sigut un aplaudiment ben fort. Un programa que es diu Muse a l'escola i aquest any gaudim moltíssim de tota l'escola, que Muse. I aquest és una cluenda de tot el projecte i aquests nens i nenes estan molt sensibilitzats amb el tema del mar. Ajudeu-los des de casa, a les famílies, perquè estan mirant si hi ha burilles al terra, perquè saben que contaminen el mar, si hi ha plàstic. Plàstics, reduïm bastant, no?, la contaminació, i ajudem-los perquè estan molt, molt sensibilitzats tots i totes. Així que moltes gràcies per aquesta estoneta petita del teatre que hem compartit amb vosaltres. Un aplaudiment per als nens i nenes.